Inici de la Festa Inquieta. El Festival Inquiet va iniciar-se amb la inauguració oficial i la projecció de la pel·lícula Llums de ciutat de Charles Chaplin. Amb un saló d'actes ple de gent i color, l'Inquiet va començar amb el discurs d'Artur Hernández. El regidor de Cultura de Picassent va fer ressò en la importància que ha adquirit en l'Inquiet en la societat picassentina i en l'esfera cultural valenciana. Com sabeu, enguany és un any especial. Complim 5 anys. Tant per als que treballem en ell com per als que el disfruteu, cal entendre que fer les dues coses és un poc complicat. Complim 5 anys sent un referent dins del panorama cultural valencià. Des de l'Inquiet sempre treballem per vosaltres, per este poble, per la nostra gent i per la nostra llengua. Bona nit a tots i moltes gràcies per venir. Posteriorment, la pel·lícula de Chaplin va fer gaudir de valent a tots els assistents, els quals s'ho van passar genial amb el peculiar humor del geni nord-americà. Per davant, una setmana plena de pel·lícules en valencià, Inquiet 2009. És un luxe el tindre a la seva costa de casa i esperem que dure i tinga el camí molt llarg. Em sembla una iniciativa que hauria d'estendre's a tota la comunitat i anar sense complexos en el valencià a fer una indústria, no? I a generar cultura, que és del que es tracta al fi i al cap, no?